Vaig explicar la divisió de 3 xifres per a veure si podeu vosaltres no oblidar-les i recordar-les. Sé que en setembre reprendrem una altra vegada la divisió per a que es quede clar, d'acord? Vinga, anem ja a aprendre a dividir en 3 xifres. Jo sé que sou valents i ho aprendreu. L'he fet en tipus compte, per a veure si d'aquesta manera podeu ensenyar-se millor a dividir, d'acord? Bé, tenim així 3 germans, el germà major, el germà mitjà i la germana menuda, d'acord? Bé, el germà major planteja jugar un joc i els seus germanets estan contents. Aleshores, comença a pensar i veu que 341 són 3 xifres que ha d'agarrar així també 3 xifres. 886 és més gran que 341, aleshores puc, d'acord? I ell, com bé sap que és el major, tria el joc i aleshores pensa en un número que al multiplicar per 3 dona 8. Recordeu, com vos vaig explicar dividir en 2 xifres, anem a fer el mateix. Anem a buscar cada posició, una imatge, val? Per a que a l'hora de dividir no vos costi tant al veure les imatges, d'acord? Així que busca el major el número per a poder jugar i diu quin número multiplicar per 3 em dona 8 i no em passe. 3 per 3, 9, em passaria un nombre menys. 3 per 2. Sé que 3 per 2 són 6, ja no me passa 8, però com ell és el germà major, deixa pas primer al menut, a la menuda a jugar. La menuda de jugar, què diu ell? Que em toca a mi jugar 2 per 1, 2. I per tant va restar-li el quit al quadrat. A 6 li lleva 2, 4. I ara li diu al mitjà, te toca a tu jugar. I diu 2 per 4, 8. I li resta el que té el mateix símbol. 8 li resta 8, 0. Val? I ara ja li toca el torn al major. 2 per 3, 6. A 8 li resta 6, 2. Val, baixem l'altra xifra i de nou el germà major ha de pensar en un altre joc perquè ja ha acabat el primer. Val? I diu, va organitzar el joc i organitza per saber, veu que hi ha 4 xifres i així n'hi ha 3 xifres. Això vol dir que aquests dos se van ajuntar, este 4 tindrà el triangle i el 6 tindrà el quadrat. I ha de dir quin número multiplicat per 3 em dona el 20, ¿vale? Perquè aquests dos se van ajuntar. En este cas, podríem dir 3 per 7, 21, me passe al 6. Ja té el joc triat, ja ha sabut quin és. Comença i li diu a la germaneta, comença tu a jugar primer? Val, i fa 6 per 1, 6. A 6, 0. D'acord? Ara li toca al germà mitjà a jugar. 6 per 4, 24 a 24, 0. Em porta 2. Recordeu que 24, com em porta 2, les he de sumar a la següent. 6 per 3, 18, perquè ja li toca el torn del major, més 2, 20 a 20, 0. I ja s'acaba la divisió. Que ja volen jugar amb vosaltres. Així que comencem una altra divisió diferent per a que pugueu pillar la mecànica de la divisió, d'acord? Tenim 3 xifres, val? Sabem que hem d'agarrar 3 xifres. Val, 143 a 712 és impossible, perquè 143 és més xicotet que 712 i el germà major a l'hora de repartir entre 3 veu que és més complicat. Així que el que decideix és agafar una altra xifra més per a jugar, d'acord? I què diu? Ell pensa, agarre jo 2 xifres, perquè sóc el major, pesen més i puc dur-les, d'acord? I així que, ficant els símbols per aprendre, ficarem este així i este així, d'acord? Igual que abans, amb la desena i la unitat, el quadrat. Vinga, i així ja tenim els símbols col·locats per a que pugueu veure. Així que va pensar el germà major quina xifra
li correspondrà al número 7, que al multiplicar dona 14 i no se'n passe. Aquesta xifra sap que és el 2. 2 per 7, 14, fins a 14 no se'n passa, perfecte. Però ara, quan ja ha trobat la xifra, li deixa primer pas a la germana menuda per a jugar. I ella diu 2 per 2, 4, fins a 11, 7. I eixe 11 em diu que porta una. 2 per una, 2 és el torn del germà mitjà. 2 i una que em porta 3. A 3, de 3 li resta 3, són 0. I ara 2 per 7, 14, perquè és el torn del major. 14 a 14 són 0. En este cas, baixa la xifra següent. I puc observar que 71 és més xicota que 712. En este cas, el germà major pensa, què faig? I li diu, doncs així li donaré 0 per a que em deixi passar i baixar una xifra més. 712 és igual que 712, aleshores ja pot dividir. Així que anem a distribuir així, amb els símbols que toca. I va pensar, quin número multiplicar per 7? Me dona 7, en aquest cas l'1. Ja té el joc pensat. I aleshores li diu a la germana menuda, a jugar tu primer. 1 per 2, 2. Fins a 2, 0. Germà mitjà, te toca el teu torn. 1 per 1, 1. Fins a 1, 0. I ara ja em toca a mi. 1 per 7, 7, a 7, 0. I així que acabe la divisió.